L'empresa Control Sistemes està d'aniversari i ho celebra amb diferents actes commemoratius. El primer d'ells es va portar a terme el 18 de setembre al Teatre Cursal de Manresa amb l'espectacle de Quim Masferrer, Bona gent. Una sala plena a vessar va gaudir d'un muntatge on les anècdotes dels espectadors, les històries humanes que expliquen, fan que es gaudeixi de dues hores d'humor i d'un domini d'escena d'un gran artista tan conegut pel seu programa El Foraster, de TV3, i pels seus muntatges i monòlegs que al llarg dels anys l'han convertit en un dels personatges més reconeguts i més estimats del país. D'aquesta forma va voler obsequiar l'empresa Control als seus treballadors, clients, amics i proveïdors d'arreu del país. A l'inici i abans de començar a Bona gent, el president de Control Sistemes, Xavier Gros, i el conseller delegat de l'empresa, Josep Ubiols, van donar la benvinguda als assistents, seguit d'un vídeo explicatiu de l'evolució de l'empresa que enguany arriba als seus 40 anys. El dissabte 21 de setembre va ser el torn dels socis i fundadors de l'empresa, un homenatge a totes aquelles persones que fa 40 anys van tenir la idea i l'encert de crear Control. El dinar es va portar a terme a Masia Abadal, a Avinyó, en un banquet servit pel restaurant Aliguer. Xavier Gros va tenir unes paraules de benvinguda i Josep Ubiols va fer una àmplia repassada a la història de Control mentre Luis Pardo, de l'empresa Sage Iberia, va explicar el futur multimèdia que ja estem vivint. L'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, va cloure l'acte institucional felicitant a Control pel seu aniversari. Un pastís de 40 anys i l'actuació de l'humorista Jordi LP van posar el punt final a la celebració. El 5 d'octubre clouran els actes d'aniversari en una jornada de germanor dedicada als treballadors que es durà a terme a Anigami Park, a l'Esquirol, una festa pensada per famílies amb activitats per tots els públics. Control Group és una societat fundada el 1979 per un grup d'amics que es va iniciar com un establiment dedicat al sector de material d'oficina amb una sala dedicada a donar classes especialitzades en informàtica i programació per fer front als nous reptes de cartera, gestió i comptabilitat, entre altres. Tot i que l'empresa es va iniciar amb 4 treballadors, la il·lusió i l'esforç dedicats pels seus creadors van fer créixer i consolidar la societat en el marc empresarial. El 1986 es va convertir en distribuïdor oficial de Sage, anteriorment Logic Control, cosa que va aportar un ampli catàleg de solucions informàtiques per a les pimes i les assessories. Actualment, l'empresa disposa d'una plantilla de prop de 150 persones, amb una facturació superior a 22 milions d'euros i té com a objectiu oferir un servei de qualitat complet a empreses i despatxos professionals, mitjançant solucions que s'agrupen sota 4 àrees de negoci: informàtica, ofimàtica, mobiliari i material d'oficina. Control està ubicada actualment a Sant Fruitós de Bages.